tertúlia literària. Llavors, si us plau, qui vulgui o tingui preparat un text que vulgui parlar, que se'n vingui cap aquí i anirem fent una petita roda, val? Jo avui us dedicaré un vers molt curt en memòria dels meus amics. La vida sobre la terra és passatgera. L'amor és un mirall o un espill, com diuen en valencià, no? Però l'amistat és un fil d'or, que no es talla aquest fil d'or fins a arribar a la mort. Saps? La infància passa, la joventut passa, la vellesa ho substitueix i després la mort se'ns emporta. La flor més bonica d'aquest món perd la seva bellesa, però una amistat lleial dura fins a l'eternitat. Viure sense amics és morir sense testimonis. Gràcies.